Hola, sóc la Montserrat Pujolràs, gerent de la Federació de Comerç de la Selva. El paper de la Federació dins el comerç de la Selva és el pal de paller de les associacions. Perquè si en el pal de paller el que estem fent és fer projectes conjunts per donar a conèixer el comerç de proximitat. El paper del projecte de Comerç Som Tots ha estat senzillament acostant-se a un públic molt jove, com és la Mainada, donar-los a conèixer, tot jugant, l'importància del comerç de cada poble de les associacions participants. Ens hagin otorgat aquest premi. Per nosaltres és una satisfacció perquè és un reconeixement a una feina ben feta i donar a conèixer el que tenim, bàsicament el que tenim als nostres pobles. La nostra visió de futur en el territori serà i és sempre anar treballant per donar valor i donar importància al que tenim a casa i ens don una qualitat de vida que sense aquests comerços nosaltres no tindríem.